tot i que hi ha alguna esmena que anem a votar a favor, i fins i tot alguna on puc felicitar-los pel seu treball en general. La veritat és que veiem molt poca diferència en aquestes esmenes respecte a les de l'any passat. Vostès poden repetir el seu argumentari, però la resta notem l'ausència en allò que a vostès no han mencionat. Estem parlant de LGTBI, estem parlant de delictes d'odi, estem parlant d'inclusió, per exemple. Vostès obvien l'esforç del Consell en aquests àmbits i el pitjor és que no ens sorprèn el més mínim. Però miren, quasi que ho agafarem per la part positiva, a vistes de mantindre un to de cordialitat, i l'ausència de les esmenes les traduirem com un aplaudiment als pressupostos i no com a una ignorància dels mateixos. I sent positiva, també es dona l'enhorabona per l'esmena 285, que on votarem a favor, perquè on el Consell deia manteniment, vostès aboguen pel manteniment, ampliació i coordinació en un tema tan important com és la xarxa d'agents d'igualtat municipal. Veig que vostès per fi han comprès la importància de treballar del treball d'aquestes persones als pobles i ja no aboguen per les empreses, especialment per Infodona, que l'any passat li dedicaren la meitat de totes les seues esmenes. Gràcies per aquesta reconversió i gràcies també per aplaudir un programa tan important per a nosaltres i sobretot tan important per als ajuntaments. És més, demanen més pressupost per a este, obviant que ja s'ha incrementat en 705.000 euros més que l'any passat, el 2017, a petició dels ajuntaments, i que seguirem ampliant este programa. Per la qual cosa, benvinguts i benvingudes al Govern del Canvi. I també benvingudes a la nova terminologia, sobretot quan vostès per fi afegeixen a les seves esmenes el tema de la corresponsabilitat, que l'any passat tant desdenyaren. Ara sols cal una traspenteta, una miqueta més, i quan parlen de conciliació, doncs fiquen que la conciliació familiar va abans que la laboral. Això per al Botànic, això és important, perquè ens importen les persones, cosa que vostès se lien, i en algunes de les seues esmenes, com la 242 o la 271, sempre primen lo laboral per davant de lo familiar. Conceptes que a poc a poc vostès van captant i que es fan pensar que tantes hores juntes no han sigut de baix. Vostès pillen conceptes i nosaltres els aprovem esmenes. Mira si era fàcil treballar tots i totes plegades. Com ara, en les esmenes, com la 268, on podem llegir apoyo i cobertura a les associacions de famílies numeroses monoparentales i d'acogida, on per fi s'introdueixen les famílies monoparentals i les d'acollida, i li votaríem a favor, clar, però és que el que vostès demanen ja s'ha inclòs en una altra línia pressupostària dient, i vostès no ho han vist perquè han demanat exactament el que ja està en pressupost. Això sí, encara tenim feina per davant, i si em permeten allò de la violència de gènere, que és cert que en aquestes coses s'ha evolucionat moltíssim, ja no parlem de violència domèstica, que jo encara ho he vist escrit així en aquestes coses, però el dia que assumim que se tracta de violència masclista haurem fet un gran pas endavant i entre totes i tots. I estan vostès molt a prop, molt d'ànim. On sí són vostès experts, i també li ho aprovarem, és el que demanen l'esmena 277, en l'impuls del foment del pla d'igualtat per a dones i homes en empreses. Ahir ho encerten, però oigan, no se me vengan ustedes arriba, que en l'esmena 293 se'n passen tres pobles quan demanen ajudes per a empreses per a instaurar plans d'igualtat. I què es creuen vostès que estan fent els ajuntaments en eixa xarxa d'agents d'igualtat que vostès demanen impulsar, ampliar i fomentar i mantindre? Doncs coses com eixes, assessorament a empreses, a pimes, etc. A banda de també, i òbviament, intervindre en casos de violència masclista, ajudar les víctimes, tramitacions de prestacions, etc. Prestacions que vostès demanen ampliar en esmenes de les quals proposen que s'actue en famílies amb privació material severa, que tinguin menors a càrrecs. Sap vostè com millor s'actua contra aquesta privació material severa? Doncs això s'actua amb lleis com la de Renda Valenciana d'Inclusió, a la qual vostès, senyories, s'abstingueren. 80 milions d'euros d'aquest pressupost i vostès en la llei s'abstingueren, perquè prefereixen seguir parlant de pobresa en medicaments, pobresa en material severa, períodes estivales, com també apareixen les seues esmenes. I oiga, què passa en Pasqua? I què passa en Nadal? Doncs passa que vostès van a lo puntual i la gent necessita de les prestacions i de menjar tot l'any, senyories, tot l'any. I això, en la Renda Valenciana d'Inclusió, això s'aprova, això se manté i ahir ens trobarem a faltar. Com també
ens trobem a faltar en tot el que fa respecte a les polítiques de joventut, senyories, polítiques de joventut, i molt que ens trobem a faltar. Si ja és greu que les deixen per a les últimes i un minut del seu temps, pitjores que quan me plantegen en les 10 esmenes mal contades que fan en joventut, que 7 d'elles vagin encaminades a fomentar l'emprendedorisme entre els joves, senyories. I això pertany principalment al Serbof, i ja li ho digarem l'any passat, això és qüestió del Serbof. El sona el pla a Valent Joves, el sona, encara que siga d'oïdes, el sona d'algo, doncs això, senyories, un altre any perdut per a vostès en polítiques de joventut. Oigan, però a mi de totes les seues esmenes, hi ha una que no m'ha deixat dormir, oiga. Des del primer dia que la vaig veure, aquesta esmena no m'ha deixat dormir. Mira, aquí la tengo. L'esmena 303, que diu exactament, financiació, adaptació de los aseos a minusvàlidos en la piscina municipal de Alboratxe. Esta és la gran contribució del Partit Popular a la diversitat funcional. Oigan, això ho ha vist Cocence? Això ho ha vist el CERMI? Vostè li ha ensenyat això al CERMI? I a més, comentant altres esmenes, ho fan mal, senyories. Aquests estudis puntuals es fan a través de la línia S0229 a la que vostès no es refereixen. De traca, senyories. De traca, com també és de traca tot el que han presentat vostès en menors, en diversitat funcional, en majors i especialment en dependència. I sap vostè que el que faria millor en dependència? Sap vostè que seria el millor que li podria passar a aquesta conselleria i a aquest pressupost en matèria de dependència? Que l'estat espanyol pagarà el 50% del que s'ha compromès i està en llei de dependència. Això seria el millor pressupost que podrien fer per a dependència en aquestes Corts Valencianes. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Álvaro. Si fora vostè tan amable, antes de seguir el debat, de dir-nos quines són les esmenes que ha dit que va aprovar. Però ja... Ah, doncs... Senyora Català, i per a rèplica i acabar esta... Sí, senyora Català, jo me llegiré l'article del País. Si a vostè li fa il·lusió, jo me llegiré l'article del País, però jo avui he vingut a parlar de les seues esmenes. I perquè encara tinc molts dubtes sobre les seues esmenes, i pel que he escoltat, crec que me les he llegides jo millor que vostè, oiga. Jo crec que me les he llegides jo millor que vostè. Així que baixem al detall del que vostès han rubricat i han signat en este pressupost. Si amb l'esmena de los aseos de los minus válidos, i l'accepto les excuses, no hi havia prou, de la mà de los buenos gestores i guardianes de lo público tenim l'esmena 296. Un gran dubte que vostès me han creat. Rehabilitació de l'edifici Fundació Maria de Marzo a càrrec del programa 323.10 Igualtat, i l'adrecen a l'òrgan gestor dependent de la Direcció General de l'Institut Valencià de les Dones i per la Igualtat. I vostès demanen rehabilitar això. Vostès demanen rehabilitar un edifici privat deshabitat d'una fundació eclesiàstica que avui no té cap activitat. I per això demanen 1,5 milions d'euros que detrauen de partides d'igualtat. Em poden dir quina relació té això amb la igualtat de gènere, senyories? Em poden dir quina relació té un edifici buit i abandonat amb una entitat sense activitat amb esta conselleria? Un clar exemple de que avui el Partit Popular entén el que és la igualtat. Edificis buits. Això en tenen vostès. Per igualtat. I sense anar més junts, sense eixir de Burjassot, esmena 304, construcció residència per a persones amb diversitat funcional de Burjassot. Molt bé, senyories, molt bé, però resulta que vostès arriben tard. L'any passat ja destinarem a esta residència, centre de l'Ibas, 225.000 euros, i per acabar la rehabilitació, en guany se'n destinaran 132.000. Tarde, mal i nunca, senyores del Partit Popular. Altre tòpic, que tots és així, residència de Carlet, tot i que insistim nosaltres que any rere any, que el pressupost no té espai per actuacions concretes, sinó que aquestes s'engloben en cap capítols més amplis, vostès necessiten any rere any omplir paper i dir que han presentat 102 esmenes. I què fan? Doncs esmenes puntuals i locals. Doncs bé, per arreglar el desaguisao que vostès ens deixaren en Carlet, la línia on s'engloben aquestes ajudes és de 4 milions d'euros, un 29% més que el del 2017. Per a seguir actuant en Carlet i en altres llocs que també ens ho deixarem fi, aquesta línia és per a centres propis de la Generalitat. I això que es queda clar, no és per a la Fundació Maria de Marzo o una altra esmena seua, Entre Naranjos i Oriola, que tampoc és un centre de titularitat de la Generalitat. Senyories, ja sabem que vostès, lo de lo público y privado, no ho tenen massa clar, però fins a estos extrems havien d'arribar. Òbviament, rehabilitacions com aquestes hauran d'anar en una altra partida pressupostària. I seguim.
Les estrelles demanen vostès millora en la plantilla del centre d'acollida d'Espropace de Castelló. I jo m'ha tornat boja. Jo m'ha tornat boja en este punt, ja que actualment Espropace no té cap centre d'acollida. Sí que han visitat vostès els centres de menors, eh? No té cap centre d'acollida. Té un centre de dia i un centre d'atenció primerenca que rep subvencions puntuals de la conselleria i té una plantilla adequada per al seu preu plaça. Però jo passar els dies buscant el centre d'acollida i no existís, com tantes i tantes altres. Serà això d'omplir i omplir i omplir que escriuen i no consulten. I podrien consultar vostès els seus regidors en els ajuntaments i així s'obviarien de presentar esmenes com la 344 on sol·liciten un CRIS per a Vila-real. Toma ja! Un CRIS per a Vila-real, un recurs que no li ho negaré ni a esta senyora ni jo que són de Vila-real, que fa moltíssima falta, però m'agradaria que vostès consultaren els seus regidors del Partit Popular allí, perquè quan això se presenta en el plenari, els seus regidors del Partit Popular no volen tramitar el terreny i no volen que l'Ajuntament cedisca aquest terreny. I això és la gestió del Partit Popular en els CRIS que vostès me presenten així. I podria seguir i seguir i seguir i seguir esmena tras esmena, com ara la que vostès demanen del conveni per a l'Alzheimer. Una me demanen vostès menys del que li ha concertat per actuacions en l'Alzheimer, que per cert creix un 3,45 més que l'any passat. I per acabar, reprendré el tema de joventut, que vostès tornen a obviar. Abans li he dit que de les 10 esmenes n'ha parlat de 8, ¿vale? I les úniques esmenes de les que no ha parlat són la 384 i la 385, on demanen vostès una estratègia valenciana de la joventut. I això, senyories, això estava en la llei 15/2017 a la que vostès no valen votar a favor. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Álvaro. Pues si és tan amable i no té ningú inconvenient, si mos